demà mateix, la Diputació de Barcelona, com a coordinadora d'aquest pacte, ha convocat els ajuntaments de la província per presentar les propostes d'adaptació dels actuals plans als nous objectius, que en aquest moment són de reducció d'emissions al 55% l'any 2030, del 40 al 55%, cada cop més exigents i cada cop més a prop aquesta data, i també de neutralitat climàtica l'any 2050. I també, a banda que estem d'acord amb els acords, amb els tres, perquè el quart és de trasllat, és veritat que en el tercer cal recordar aquest acord entre Esquerra i la CUP per instaurar una moratòria sobre els grans projectes de renovables, que és un tema que hem de tenir en compte i és important i crec que també és necessari que instem a l'administració de la Generalitat a que adeqüi la legislació vigent i que elabori el planejament sectorial en relació a la implantació de grans projectes de renovables. Això és el que en aquest moment és desitjable i seria molt raonable.